el món este de les plantes en relació amb els humans, això es diu etnobotànica, i aquesta connexió de la cultura amb els humans. És un món extraordinàriament complex, variadíssim, riquíssim, però que està en perill, en greu perill de pèrdua, perquè molta de la gent que sabia de plantes és gent major, i quan es mor, com això no ha sigut escrit o ha sigut escrit poc, estem en perill de perdre aquestes enormes biblioteques humanes que són la gent que sabia de plantes. Que les plantes moltes continuaran i un botànic podrà estudiar-les, i ho faran, i tenim botànics excel·lents que ho fan de meravella. La planta. Però això de què hem parlat és una altra cosa. Són les relacions de segles i segles de les persones amb les plantes, que a més s'han transmès oralment, pares a fills, de mares a filles, però poca gent, diguem-ho, havia notat. Noms, usos, tradicions, usos medicinals i usos culinaris, usos rituals, cançonetes, endivinalles. És un món variadíssim i que només en la memòria d'alguna gent perviu de manera riquíssima, i tenim una mena de carrera a contrarrellotge. M'ha passat moltes voltes que he anat a llocs a preguntar per plantes, i quan he tornat un any o dos després he dit, i aquesta persona que em va informar voldria tornar a parlar amb ella, ja no està. He sentit aquesta sensació de buidor, de pèrdua, d'aquestes persones que en ocasions per a mi eren autèntics catedràtics. Catedràtic, la paraula catedràtic vol dir una persona que està sentada en una càtedra, en una cadira, sí, Llavors, veient aquestes persones damunt d'una roca, era un catedràtic, estava allí, te passaves hores i hores i no paraves d'aprendre algunes coses que des de luego no estaven en els llibres. Que tu creies que sabies algo perquè havies estudiat biologia o les plantes, sabies dels ovaris i dels pètals i dels sèpals, que aquestes altres persones te feien veure coses que, si no era elles, tu no les veies. Aquest aspecte de la etnobotànica serveix per a obrir els ulls també. Ja no és la bellesa de la planta, ja no és el nom científic, que són importantíssims, òbviament. És aquest punt que és com una espècie a un menjar, el que incrementa el sabor, el que fa que tu el deleites en això, que no solament alimenta com te pot alimentar el plat, que tinga els components apropiats, sinó que a més et dona gust. L'etnobotànica, crec que, almenys a mi, em dona gust, i per això he volgut transmetre també alguns aspectes d'etnobotànica que si d'alguna manera podien compartir el donar gust al món vegetal. I a veure si tenen preguntes i sé respondre-les. I si no m'inventaré alguna mentira, però és igual. No passa res. No, la diria. Però si tenen algunes preguntes o algun suggeriment o alguna altra planta que coneguen interessant de Sant Joan o de Moraira, que també és una altra... Moraira té per estudiar una riquesa extraordinària. Botànicament és una meravella. El raïmer de pastor? Ai, el raïmer de pastor. Què coses més bones que cria el Senyor. Per dalt les teulades, raïm de pastor. Raïm de pastor és una herba crassa, d'estes que quan apretes t'omplis d'aigua, herba xicoteta, que creix en les roques, en les teulades, en els llocs més inhòspits, i s'ompli d'aigua en unes fulles que són triangulars, un poquet, diguem, tancaetes així, apretades, que s'agarra, es posa en aigua i sal, o en vinagre, o es bull, cada un té la seva fórmula, i després és una planta aperitiva. Aperitiva vol dir d'apertura de l'apetit.
aperitiu, és això, apertura, que t'obri l'apetit. D'aquest punt amarg que no se'n passa, que és molt agradable i que estimula les glàndules salivals i fa que tingues ganes de menjar. És el mateix que el fenoll marí. El fenoll marí també s'utilitza per això, però són plantes de famílies diferents. Però el fenoll marí també creix en les roques, però en roques més que mira la mar, que vol que li pegue un poquet el ventet marí. Però el fenoll marí, en efecte, també és una altra de les plantes que es posen aigua i sal, en vinagre, es bull o el que sigui. I és fantàstica. Prenen ensalada i generalment abans del dinar. Sí, aquí n'hi ha, aquí fenoll marí, això... N'hi ha, això era... I si uno comença a veure les propietats que té, són extraordinàries, boníssimes. Àcids omega-3 poliinsaturados, això de que, no lo digo, ahí están. Y vitaminas, ahí están. Uno no s'alimenta exclusivament d'això, però sí que li aporta components que són fantàstics. Components que li donen, diguem, aquests puntets d'excel·lència al metabolisme. Millora molt. El de Faber me encanta. El fenoll marí. Me encanta. És boníssim. Si és que aquesta és una altra de les pèrdues que hem tingut. Jo soc professor, bueno, he sigut professor, m'he jubilat fa un any, 38 anys, no? Ara, diguem, els últims 10 o 12 anys, cada volta notaves que els xiquets li tenien por a les plantes. Jo estava en Alacant, aquí en Moraira, un xiquet ix al camp i té, diguem, natura d'estat pur. En Alacant hi ha zones que estan molt allunyades de qualsevol manifestació vegetal, diguem, abundant. Creixen coses al costat dels arbres, naturalment creixen, però no és una natura esplendorosa com pot ser aquí. I molts xiquets, al principi del curs, primera prova que es feia. Anàvem i tenim allí uns lledoners. Un lledoner és un arbre que fa els lledons, un fruit xicotet, que es menjava i després en un canut tiràvem, els lledons, en castellà el lidón, el mez, també, té diversos noms, el mez, el lidón, El meces, se llaman... ¿Verdad que sí? Melmeces. El mez, ¿aún? Todo el verano comíamos mez. ¿Aún? En Jaén. En Jaén, exacte. Sí, exacte. Tot, cap a dins. I després, en un canut de canya, al mestre, a la mestra, a la xicona, a l'amic, a lo que siga, Que tenía poca carne y mucha piel. Poca carne i molt millor. Però això no és una planta que se pugui comercialitzar. No té això més valor, però de menjar-te xiquets. A voltes s'ha posat en la Fira de Tots Sants, o a voltes en una paraeta d'un home en el carrer, i se posa, però no és una planta ni per exportar, un fruto per exportar, no, és per immediato. Pues bé, jo havia plantat en l'institut lledoners. Anaven els alumnes, diu, mireu, estos són lledons, estos menja, mireu, lledó. Qui vulga el menja, qui vulga no, no passa res, però mireu. Té una polpa que és un poquet farinosa, no és molt dolça, però no és desagradable en absolut, està bé. I després li explicava lo de... Algú s'atreveix? D'un àrbol. Un fruit d'un àrbol. És que per a molts xiquets. Tinc la impressió que el que em contava un amic que tornava, venia el tren de Madrid a València, quan passa el tren per prop de la Ribera, diu, no, de la Ribera no, tant, diu, el xiquet li diu a sa mare, mamá, han colgado naranjas en los árboles. Han colgado naranjas en los árboles. Es decir, la relació entre l'arbre i la taronja no existia, perquè no existeix en molts dels textos, perquè jo m'he dedicat a això, a fer textos, a consultar textos, a analitzar textos. En molts textos no existia la relació. I un xiquet pot pensar que la taronja és algo pràcticament industrial. De supermercado. Com la llet pot ser una cosa que a saber on l'han feta. I veus una vaca, una cabra, i això te tira darrere. Una alumna meua, professora ja, venia a ensenyar-se, a donar classes, quan acaba la fase de pràctiques i se'n va a un col·legi d'Alacant,
em ve als 2 o 3 dies, diu, Daniel, mira el que m'ha passat. Com ella estava habituat a treballar amb mi, i així cada 2 per 3, a veure el camp, a veure els núvols, a veure el sol, a veure la natura, veure-la no únicament en el llibre, veure-la de veritat. Pura i dura la natura, però la que tens en un pati d'institut, que veus les pardalers o veus les gavines després de l'almoçar del xiquet, que tenen allí totes. I un dia la xica. Vaig arribar la mar de content a... Disculpeu. No sé. Té el mateix so, i dic, hosti, no l'havia... M'ha recordat que no l'havia recordat. Ella, entrant per primera volta al col·legi, veu al costat uns descampats, un col·legi dels esports d'Alacant, un col·legi, diguem, de diners, era de privat, d'això. I veu que tot allò era gener, per ahí, tot ple d'agrets. Agrets és aquesta planta que fa una flor groga, bonica, que se menja, que creix baix dels tarongers, que creix un poc d'humitat, que és típica de l'hivern i que a voltes fa uns mantells extraordinaris, preciosos. La porta del col·legi, els descampats, tot ple d'agrets, la xica il·lusionada agarra agrets i els porto i els entra dins de classe per a parlar, com fem en classe. Les coses que rodegen, parles d'elles i construïsses la ciència. No és algo que t'has d'empollar, has d'aplicar. Quan entra tota ho fan allí a classe en el rebell d'agrets, primera reacció dels xiquets: ¡qué bonito! ¿Dónde las has comprado? Passaven al seu costat i no les veien. ¡Qué bonito! Y si era bonito, tenía un preu. ¿Dónde las has comprado? Se compraba y se vendía. És com si s'havia perdut el sentit del valor i es confonen en el preu. I no és el mateix. I no és el mateix. Saber apreciar el valor de les coses, com el valor d'aquest tipus de tradicions, el valor d'aquesta informació que ha perdurat durant segles. Això és valor, això no és preu. Recuperar el sentit del valor de les coses, de la bellesa, d'aquesta utilitat compartida, de dir anem a fer això en conjunt, sense que ningú te ho pague, senzillament perquè sí, perquè està bé, perquè és agradable, perquè fas la vida més agradable a un altre. Això és una cosa que hauríem d'impulsar. I a voltes les plantes el permeten això. I mireu quin regal teniu tots els dies. Esta planta, esta flor, este fruit, és un regal que ens dona la natura. Claro. Jo trago immediatament la targeta de crèdit. Mirem-lo, olorem-lo, tastem-lo, parlem. És que pots fer mil i una coses. És que són mil i una coses. I eduques la sensibilitat. Eduques moltíssimes coses. Hasta la sensibilitat cromàtica. I t'ensenyes a veure. Reptes que tenim, jo crec que val la pena abordar-los. ¿Alguna altra planta, pregunta? Gràcies. I per suposar, si ara després volen també preguntar-me coses aquí, i dir-me algunes coses que tenen. Muchas gracias, Daniel. La presidenta de les Ames de Casa, Fina Torres, volia fer-te un detallet, bueno, en representació de l'associació. Un detallet. Del nostre patrimoni. del nostre ajuntament. Molt bé. El coneixement de les plantes transformat en un producte de luxe que té més valor que el preu. Té encara més valor. Moltíssimes gràcies. Pues nada. Moltes gràcies a vostè per la xarra, que ha sigut superagradable. És agradable, sí. I ara, pues, a nivell de xuntar. Perfecte.
Una última qüestió, que ara on anem a l'església a engalanar, com es feia antigament, en un arc de mata i murta. Si me podria parlar de... Si mos podria parlar de... Ah, claro que sí, wow. Me han tocado una de las fibras, la mata y la murta. A ver qué es la murta. La murta en castellano es el mirto. O arrayar. La mata en castellano es lentisco. ¿Es lentisco? La mata. La mata por otro le diem de dos maneras. Mata y lentiscle. Mata y lentiscle. En castellà sol utilitzar-se lentisco, encara que també existeix mata, aplicada a aquesta planta. És la mata per excel·lència, una mata abundant, frondosa, que ocupa les muntanyes d'una manera esplèndida, amb unes fulles que van fent de dos en dos, no? Veritat que sí? Podeu mastegar-la per darrere, el ravet, i això produeix saliva. És el que es diu una planta sialagoga. Sialagoga vol dir que produeix saliva. Vol dir que quan estàs en la muntanya caminant i tens set, és una manera, mastegues, és un poquet amarga, però alerta, eixa amargor és boníssima per a la gent que tinga problemes en les genives, en les encías, que sangren, que estén irritades. És una planta que la resina de la qual serveix per a cicatritzar. De fet, ja es fa d'això, en la resina es fa un xicle que es diu màstic, que sobretot es fa en una illa prop de Grècia que es diu Quios. La illa de Quios tenen plantacions enormes de mata, però transformada en arbre, fet ja que siguin arbres, amb un clau, en una agulla, algun formó, pam, unes incisions menudes, i d'allí goteja i cauen llàgrimes. Llàgrimes d'esta resina que consoliden. Això s'empaqueta i s'exporta sobretot als Estats Units, on és un xicle que receten els dentistes, els estomatòlegs, a la gent que té problemes en la boca. Millora l'aliento, fa més agradable, cicatritza les genives, és un xicle estupendo. Però punxen la fullat? Punxen, no, punxaven el que és el tronc o les rames. El que passa és que nosaltres, jo el que feia, mon pare quan eixia jo en ella a la muntanya, agarrava rametes i la rameta la mastegue i me fa el mateix. El que passa és que si tu li fas en un clau, per exemple, pam, una incisió xicoteta, una punxadeta, i resina com si ho fem en un pi. Pam, com en el pi, exacte. Doncs bé, això ja no és del color groc que tindria el pi, sinó que és un color més blanc, blanquinós, entre translúcid i blanquinós. Un amic meu que va estar allí me va dur uns paqueters perquè se comercialitza. Mastegues, no és un sabor d'un xicle, diguem, dolç, no és un xicle d'este, és un xicle un poquet aspre, però fantàstic per la boca. Fantàstic. Per tant, està bé agarrar mata i mastegar-la. Primera cosa seria això. Tan important arribava a ser eixa mata per a masticar-la i per a millorar l'aliento de la persona, que el sultán de Turquia, fins al segle XVIII i demés, les dones que tenien l'harem, era el que sempre estaven mastegant del xicle d'elles. De tal manera que la illa de Quios era la gran productora en què un dels principals compradors d'aixes llàgrimes, d'aixos xicles, era el que deia el gran soldat, el sultán de Turquia d'Istanbul. Això és la mata. Ara la murta. La murta és l'altra planta típica de totes les festes. El que es feia sempre a l'entrada, a l'inici de la festa. Enramaves els carrers, o posaves en els carrers, o enramaves les entrades del poble amb murta, el mirto o arrayán. La murta és una planta fragant, olorosa. Tu fas així i desprèn una bona olor, a banda de que la flor és magnífica, és preciosa, blanca, extraordinària. Hi ha moltes classes de murta. I a banda de l'aspecte ornamental, que és important i que és tan emblemàtic aquí, que, per exemple, l'himne faller per excel·lència és l'entrada de la murta. L'entrada de la murta. L'entrada de la murta és... Recordeu? L'entrada de la murta. I comença la festa.
La murta és també. És una planta que, a més, és comestible el fruit. Fa un fruit xicotet, de color quasi negre, una boleta, encara que hi ha una variant de color blanca, que és extraordinària. Això s'arribava a exportar, que es feia en la zona del Segura, s'arribava a exportar, diuen, a la Meca i a Medina, perquè els àrabs era, diguem, una de les fruites més volgudes, més preuades, més valorades. De fet, tan importància tenia les plantacions de murta en la Vega del Segura que la ciutat que va créixer gràcies a les plantacions de Múrcia, Múrcia, això és el que ens diu Múrcia, la ciutat de la murta, això és el que ens està dient. Encara que té una altra connotació interessantíssima. És una planta d'Afrodita, una planta de l'amor, una planta de les dones. I a més, té una cosa curiosa. Igual que vos he dit que l'Hipericum perforatum, quan la mires a contrallum, té perforacions aparents, que són les vesícules, la murta, sobretot la murta que s'ha criat en llocs un poc més secs, també mires a contrallum i té uns puntets, que són vesícules d'essència. La llegenda diu que un dels herois grecs, que era Teseu, es casa per segona volta amb Fedra. Se'n van a Atenes, Fedra és més jove que Teseu i s'enamora perdudament del fill que Teseu havia tingut ja amb la reina de les Amazones i que li diuen Hipòlit. Hipòlit, un xic ben plantat, plena joventut, i allà que estava tots els dies en el gimnàs en Atenes. Gimnàs, la paraula vol dir que vas en conill, gimnos vol dir conill, per tant fent allí esport. Allí no podien arribar-se les dones, però Fedra, que s'havia enamorat d'Hipòlit, se puja a un tossalet, s'amaga darrere d'una planta, d'una murta, i plena de passió no podia aplacar tot allò que tenia dins, i amb una agulla del cabell les fulles de la murta les punxava i les punxava i les punxava fins que s'ha quedat marcat en la murta els forats. Aquesta és la història, la llegenda que ens parla de per quina raó allò té aquests forats. L'olor, la fragància de la murta, els colors de les flors. Si tot això ho juntem amb la remor de l'aigua en una fonteta, que a voltes ni es veu, que fa un ambient idíl·lic per a la seducció. I de fet, un dels patis més importants de l'Alhambra de Granada és justament el patio de los Arrayanes, que és l'altra manera que té de dir-se-li a la murta en àrab i en castellà, que l'han adaptat la paraula arrayán, que és arrayán, que és la murta, que és el mirto, que és l'arrayán, i és l'ambient ideal de la seducció. Per tant, demà, avui, teniu ja unes plantes que, vamos, és que, de primera les dues, la mata y la murta. ¿Le puedo contar algo interesante? Por supuestadísimo. Del lentisco. Claro que sí. Existe una zona en Jaén que es Sierra Morena. Sierra Morena es todo el volado bajo. Sí. Hay mucho lentisco. Pues antiguamente, no, le hablo de poco tiempo, mi marido se ha criado allí y toda la vida al final del verano quemaban el lentisco, lo apagaban y como tenía buena resina hacían un cisco para el brasero y se calentaban todo el invierno con el lentisco. ¿Verdad que sí? Es una fruta extraordinaria. Finito, el carbón es buenísimo, ¿verdad? Y no tenían otra cosa porque en Sierra Morena no hay mucho olivo. Pero hay montones de lentisco. Y una pregunta. Del fruto del lentisco, que es esa bolita roja, ¿hacían aceite en Jaén? Eso no, en Jaén no, porque estaba mucho olivar. No, en las zonas de no olivar, evidentemente. En las zonas de montaña. Es que Jaén no hay ninguna zona que no tenga olivar, quitado que Sierra Morena que pega ya. En esa zona se arribava a fer... Possiblement, però en la família de mi marido no. No, però ho dic perquè tinc localitzats alguns llocs en el que es feia un oli especial, és comestible, no tan bo com el d'oliva, però es pot menjar, i sobretot un oli lubricant i com combustible.
y en zonas donde no había oliveres, el fruto del lentisco. Y luego lentisco, otra cosa, el lentisco es bueno, el fruto, la rama para dar calor y la tierra revuelta con lo de haber venido el jabalí es un abono interesantísimo para la oliva que antes no se compraba. En efecte. Son cosas que se te quedan en la memoria de contarlo y contarlo y contarlo. Això és etnobotànica. No tenían dinero para calefacción, pero tenían sacos de lentisco. Y un carbó de primera clase. Por lo que ha dicho de la resina. En efecte, en efecte. Sí, sí. Por eso quería comentarlo. Me parece molt bé, no, uy, yo después, de antes, y como además está hablando después yo pongo anote, porque esas cosas me encantan, claro que sí, como lo del Fenol Marí, el Jaime de Pastor, estas cosas son coses que ara potser ja no es fan. No. Ara potser ja, què fa la gent? Ja té una botella de butano, potser. Ja no fa el carbó. Pero están volviendo, No, y en principi tallar sense arrancar i demés, pues pot ajudar a regenerar, no és necessàriament sempre com tot, amb les dosis apropiades. No és passar un tractor i arrencar-ho tot, però si se feia com feia la gent, que després de segles d'interrelació sabia hasta on podia arribar en la tala, pues tenia contínuament tots els anys la possibilitat de fer carbó. Tenían en verano la carne del jabalí y conejos, y luego tenían el carbón, el cisco para el invierno de una sola planta. Una planta... Posiblemente a lo mejor los jabalíes o los conejos, si no había alimento, comían esa... Sí, segur, vamos, seguríssim. I s'amaguen allí molts per a reproduir-se, pardolers de tota classe. Pues són plantes que avui tindrem ocasió. Entonces, ¿quines propietats té les boletes? Del llentiscle es pot fer oli. Oli de llentiscle, sí. Un oli molt fi, molt suau, més clar que l'oli d'oliva. I es poden menjar... I es pot, però és que jo no l'he menjat i no sabria dir el sabor que tenen. Jo sobretot la fulla, sí, la fulla és aromàtica. I les boletes, carnaetes, i de la llavoreta, pressió, premsa, sí, això és... Aquí jo no sabia, però pensava si potser en la zona de Serra Morena de Jaén, perquè m'ha arribat d'alguns llocs que feien oli, no seria d'estranyar, perquè en aquest cas no, però bueno. Muy interesante, sí. M'alegra molt, i jo ara mateixa, aquestes dues plantes a fer memòria de lo que jo he dit. A dir, aquestes dues plantes són dues meravelles. I les reconeixeran, el llentiscle en fulletes o posades i la murta en fulla lanceolada, perquè tenen el verd intens, bonico. Però fixa't, són coses... Molt bé, gràcies a vostès.